Jo passo. Vaya rayado. Comença el postpartit Deixa del un altre, que partit malament. del Girona amb el Tribuneros de Montelivi. Què dius? Espera, ja està. No veig ràdio. No sé si se'm sentirà o no. Sí, que se't sent. Vale. T'has fotut, eh? Feli Howling. Estàs molt Jo cardat, passo ja, tio. Tinc moltes coses apuntades avui. Hola a tothom. Com esteu, tribuneros, tribuneres, gironins, gironines, lo de sempre, Feliz Howling, grupo, soy Vanessa, no sé què. Gràcies pels likes en el vídeo de l'altre dia. Buah, crec que és un dels que té més likes del canal, eh? 200 hem arribat? No ho sé, però Jo crec anàvem que per estem- 190 i pico. estem a punt, eh? Fa hores que ho dic. I joder. Molt bé, Bueno. gràcies a tothom. Gràcies a tothom. Jo he complert, eh? Sí, jo no. Jo estic molt ratllat. Gràcies al suport que ens doneu fem aquestes parides. Podem fer sortejos d'entrades, que fins al dimecres podeu participar a les entrades del Girona Alavés, entrades per preferent. Gràcies a Casa Mòdena, com sempre. I pel Girona Alavés també tindrem alguna coseta diferent, xula. Ah, Que ja veureu. Aquesta música quan m'està traient una mica la ratllada, quan normalment no la deixem seguir i m'està agradant una mica. Ja t'ho pots treure això, eh? a veure, deixa'm l'altre que m'agrada una mica més. Està guapa la música. Ja? Bueno, Bueno, amb aquesta sí que no veig res, perquè amb aquests ulls... Però aquesta és una mica la cara que se'ns ha quedat avui. digues Feliz Howling, grupo Soy Vanessa. Feliz Halloween, grupo! No, Halloween no, Howling. Halloween. Feliz Halloween, grupo! Soy Vanessa. Soy Vanessa. Ah, Bueno, la cara que se'ns ha quedat una mica és la que porto jo ara mateix, no? sí. Que no veig absolutament. Si vols comencem, quan tu vulguis. No, jo em quedo així. Amb la cara de pallasso que se'ns ha quedat. Bueno, cara de pallasso no sé, però cara de decepció, cara de nou. Mira que vam tenir el rato de pensar que sí, que Mitchell havia girat la truita, de que sí, que Mitchell havia girat no sé què, que Mitchell era capaç de salvar a l'equip i de tot el que vulguis, però va ser un miratge. O sigui, i ho analitzes una mica més des de lluny, ho analitzes una mica més des de fora, des de dalt, com li vulguis dir, per veure una mica una visió més panoràmica, i veus que va ser un miratge. Ara entrarem en detalls del partit, però sense anar més lluny, que el Getafe i l'Oviedo en 2 partits et facin 5 gols i que després els gols que hagis tu fet i les ocasions que hagis tu creat en els últims partits, ja no només aquests 2, sinó el del Barça, tal, no sé què, no siguin per la manera que tens tu de jugar, sinó per contraatacs, transicions de mèrit dels altres equips i tal, vol dir que... Penals que et trobes, bàsicament. O penals que et trobes, Perquè correcte. 3 gols són de penals. Sí que se't sent poc, la veritat. Ja, tio, ja està. Quina calor. Bueno, doncs diu molt. Diu molt. No tinc la dada ara mateix, però m'agradaria saber quantes ocasions de gol hem generat gràcies a lo que volem jugar. Poc, molt poc. Molt poc, perquè directament no juguem a lo que volem jugar i és... Sí, tos aquí davant, si vols. M'he fugat amb això. No juguem a lo que volem jugar i no generem a lo que volem generar. Les ocasions que hem tingut en els últims partits han sigut, pues, recordo els del partit de l'Atleti de Bilbao i els del Barça són contraatacs, transicions. Avui, contra el Getafe, també han sigut transicions. Sembla una mica, no?, el colmo, no? Fer-li transicions i sortir-li al contraatac al Getafe. A mi, que em perdoni, però els primers 20 minuts el Getafe et carda un rondo que no oloràvem ni la pilota, però un rondo... O sigui, és que no veiem la pilota passar, eh? Bueno, és que crec que els primers 20 minuts no hem tingut la pilota en cap moment. Ara parlem del partit, però veient una mica la situació des de fora i veient una mica el tema, vam dir que, ja deixant de banda aquests partits contra equips una mica més grans, vam dir que aquests 3 partits d'Oviedo, Getafe i el que ve de l'Alavés serien una mica els que marcarien on estaríem a final de temporada. De moment de 6 punts en portem 1 i encara gràcies que vam... L'Oviedo es va deixar remuntar. Es va deixar remuntar i bueno. En un partit que no mereixíem ni de lluny un punt. I que marques 2 gols de penal perquè, mira, perquè l'Oviedo es va deixar remuntar i punt. Bueno,
Jo, sincerament, crec que ja va més enllà del futbol, crec que va més enllà d'un estil de joc, crec que aquí jo tinc 40.000 notes apuntades, tenia pensat treure la pissarra i poder fins i tot la trec per 4 tonteries del partit d'avui, però ja crec que és un tema de que els jugadors no es creuen a Mitchell, no sé fins a quin punt els jugadors no volen o no a Mitchell com a entrenador, segur que n'hi ha que sí, sobretot els nous que ha sigut ell, o això és el que expliquen, qui els ha convençut per venir, però a mi em sembla que fa falta algú que no te revolucioni, que generi una actitud de estem anant a per alguna cosa més amb cor que amb cap, poder, però és que Mitchell ja no aconsegueix ni el cor. És que és una cosa complicada i molt fotuda, més que no sabem ben bé el que està passant per dins del vestidor i bueno, el que els hi vol inculcar Mitchell als jugadors, si ells s'ho creuen, si no, llavors clar, és el que ja vam dir abans del paron, que també anàvem una mica amb la dinàmica d'ara, que canvis, és que no pots fer, sí, al final pots jugar Brian Hill a la dreta, pots jugar Singankov com avui, pots jugar Porto titular, pots no jugar titular, pots ficar no sé qui, pots posar no sé quantos, puc entrar jo a jugar si vols, però això no et canviarà massa res. Pots fer algun canvi a la porteria? Sí, però és el mateix que... Potser té alguna més a veure perquè el porter és el que va una mica tota la defensa, però al final tampoc t'acabaria arreglant el desastre que hi ha ara mateix. I ara mateix portar jugadors nous no pots perquè no hi ha mercat obert, a no ser que siguin jugadors lliures, que el que hi hagi lliure ara mateix deuen ser. Però els necessites, els jugadors nous? No, necessites però jugadors vull dir, més bons? em refereixo a que no pots fer canvis de plantilla, pots fer canvis a l'alineació, però canvis no pots fer, i l'únic canvi possible que podries fer és el de la banqueta. Per molt... Sí, però em refereixo a l'Oviedo té millor equip que tu. El Getafe té millor equip que tu. No, òbviament no. Vull dir, hi ha equip, hi ha plantilla. Perdó, l'Espanyol té millor equip que tu. No. I van cinquens. O quarts, no sé. O sigui, és que és això. L'equip tens noms a la plantilla. Noms, vull dir, jugadors que tenen, han tingut una bona carrera, han passat per bons equips i no crec que sigui casualitat. Segurament alguns sí, que tothom sap qui és, però, bueno, però el que falta és, no sé si creure's la manera de jugar de Mitchell. Potser hem vist que ens va millor jugar un futbol més directe, potser hauríem de canviar aquest plantejament i fer un futbol més directe, que no sigui tan vistós de tocar tant, i així potser arribaríem algo més a dalt i tindríem més oportunitats, perquè una altra cosa és que no xutem. Sí, però vull dir, no arribem a dalt. Però un segon. O sigui, un futbol menys vistós, més al contraatac, més a la transició, m'ha donat la sensació que és el que venim fent els últims partits i les ocasions que hem generat de gol, ja no t'he dit punts, perquè punts no generem. No, punts no generem. Les ocasions de gol que generem són a base de contraatacs i a base de que tens un equip que té qualitat, sí, perquè, sense anar més lluny, l'ocasió avui, per exemple, el xut de Joel Roca des de fora l'àrea, que ha hagut aquella transició, això tu creus que ho treballen a l'entreno? O la de Benat. O la de Benat. Però tu creus que això ho treballen a l'entreno? No, òbviament no. Són jugades que venen precedides per com va el partit, però... Però llavors el que treballen a l'entreno, que és la manera que vol jugar, no te funciona. No funciona. Però per això et dic que s'ha de fer... Però hi ha d'haver una manera de jugar que generi ocasions. Perquè després parlem del partit, o sigui, ara entrem en el partit. Portem molt de temps demanant que juguin 2 puntes. Avui s'ha posat 2. Avui el Getafe s'ha posat 2 puntes, però i a més s'ha posat 2 puntes, s'ha canviat a Brian Hill de banda perquè tingués centro i s'ha posat Hugo Rincón perquè centrés. No s'ha centrat. No s'ha centrat ni una pilota. La que es centra és el penalti d'Estuani, que li fan. Minut 91. Però saps per què no es centra? Perquè no es treballa. Perquè dime com entrenes i te diré com juegas. Si no centres els entrenos, no centres els partits. És que des de que ha entrat Estuani no hem passat a mig camp, crec, amb la pilota. No. Fins la que hem centrat, o no sé si han arribat a centrar o no, que han fet penalti Estuani. Casualitat? Bueno, no sé, però em dóna la sensació això de que no es treballa i sobretot veient des d'un prisma, deixant de banda partits com concrets, de que el que es genera, de lo que ha mantingut Mitchell viu fins ara, els punts que s'han generat, que són els del València, l'empat contra l'Espanyol i tal, no s'han generat d'una manera... Per mèrit teu. Exacte, no? Per mèrit teu o per lo que tu treballes per la teva proposta de joc. Llavors, és que és com dir-te... És que estic buscant una comparació, però... És que hem guanyat un partit... Hem guanyat 3 partits perquè el rival s'ha fet gols en pròpia.
Els has guanyat per mèrit teu? No, els has guanyat perquè s'ha marcat en pròpia. Tu bueno, pues has tingut sort, per dir-ho d'alguna manera, saps? Has sapigut aprofitar, és que ni aprofitar, ja amb el tema de contraatacs i tal, pues, debilitats del rival, punt. Per individualitats, perquè tens jugadors que són més bons que l'equip contra el que està jugant, o perquè el rival en conjunt està fent un mal partit, com el dia del Barça, que no sabien tirar la línia del fora de joc, pobrets, però... saps? Després nosaltres no sabem marcar un gol de 4 ocasions claríssimes que tenim. Al final, jo és que tampoc no sé ni si estudiem el rival, perquè tu miraves el Getafe com ha començat el partit i han ficat allà, a la banda d'Arnau, han ficat un nano així jovenet, que no sé ben bé com es diu ni qui era, que l'han posat allà perquè corri i agafi esquenes i cada vegada atacant per aquella banda d'Arnau. Cada vegada. I a part d'això era posar centros. No, a mi... ja saps el que jugaran, però no sé, no s'estudien. Haurien d'estar tota la setmana a mi em dóna la sensació de que no. Treballant com defensar la pilota parada, tio. I és que els 2 gols han vingut de pilota parada, tots 2. I l'únic que feien ells era centrar pilotes, i centrar, i provocar faltes per així posar un centre, i vinga. Nosaltres també som pardillos que anem regalant faltes laterals perquè fiquin centres laterals, com el primer gol. Els que ens estigueu escoltant, poseu un moment al vídeo, perquè això que diu en Pol me ve molt bé per dir el que volia dir, de que aviam si estudiem el rival o no. I a partir d'aquí he dit, tio, però és que el Getafe és que ja saps el que juguen, és que bueno, és el que s'ha de treballar. Ells a tu et tenien estudiadíssim, perquè sabien tot el que faries i t'agaven per la banda d'Arnau. No, si és que no ataquen. Bueno, però sempre que tiraven una contra buscaven l'esquena d'Arnau, tot el rato. Tot el rato. Però si hi ha el que és la base del joc, que no són les contres venen com a conseqüència d'una pèrdua, com a conseqüència de, jo què sé, d'un error, el que sigui. Però la base del joc, el Getafe, a la primera part, la segona part ha sigut una mica més correcalles, per dir-ho d'alguna manera. Ha sigut una mica més desastrós. M'ha sorprès. Però la primera part, que ha sigut una mica més estructurada, anem a dir-ho, el Getafe estava amb un 4-4-2 més clar que avui a Halloween, perquè surts al carrer i tal, saps? Vale, 4-4-2. El Getafe és dels pitjors equips a nivell de sortida de pilota, per dir-ho d'alguna manera. Mira si és fàcil, Mira si és fàcil. El Getafe són els blaus, vale? El 4-4-2, aquesta està negra aquí perquè me falta una fitxa blava, però és aquesta, vale? Tu tens els 2 centrals, vale? Mira, 1 i 2. Aquí hi hauria Gazzaniga, però no tinc una altra groga, vale? El lateral aquí. L'altre lateral aquí. Tens Witsel, Ivan, i tens un extrem, l'altre extrem, un punt amb un central i un Agi que venia amb l'altre central. Cada un amb un. Mira si és fàcil. Que ve la pilota aquí, aquest a sobre, aquest li tapa la línia i aquest li tapa la línia. Que la tirin. L'objectiu és que la tirin. Que és el que saben fer, tirar-la. Cap aquí, crec que no s'està veient gaire. Sí que es veu. Que la té el porter. No es va pressionar el porter. Cada un amb un, ja està. Que la tiri llarga. Que la tirin. I després qui ha d'anar? Witsel ha d'anar, perquè és l'alt. Però Witsel molt alt, però el córner, el gol que ens han fet, culpa de Witsel. No sé, entre els 2 centrals remata. No, entre els 2 centrals no, se la menja Witsel amb patates. Witsel, Blin, Víctor Reis. Aquest va cap a dins, Ivan ja està aquí, aquest ja està aquí, i Unagi torna per la caiguda. Déu. Ja està. És molt fàcil. Ho hem fet? No, a vegades va Unagi, a vegades pressionem el porter, a vegades comença a córrer com un descabellau. Quan surt Porto, a mi m'encanta Porto l'actitud, però l'actitud sense un sentit no val per res. No, comencem a córrer per córrer. Llavors, com Brian avui. Llavors, què passa? Que el Getafe, cuidado, en el Getafe li surts tu a la contra perquè el Getafe te surt amb la pilota jugada. Com pot ser que el Getafe te surti amb la pilota jugada, macho? És que no ho entenc. Ara, després de les transicions les fem de puta mare. Per què? Perquè som millors individualment i perquè tirem una pilota llarga, un Agi te la corre, te temporitza, Banat te la temporitza, arriba Joel, Després, bueno, doncs no s'acaben bé les jugades. La de Joel, si arriba dins, si arriba a anar dins o no se la para el porter, ja és gol. La de Banat, si arriba a anar dins, tal, que si el penalti, que un Agi ha tingut una també a la segona part, que ja estava cansadíssim, pobret, i l'ha tirat fora. Però, macho, el que és la base... Després... És que m'ha posat els nervis. Tens el Getafe. Que el Getafe, anant bé l'hauries de dominar tu. Ja partint d'aquesta base de que no. Ja ho vam dir. Tio, per dominar els partits s'ha de jugar de banda a banda. Si només tens una banda operativa, perquè a la banda dreta tens el coix de l'Arnau i l'Ensigankov, que no sap ni com va pentinat ja de les vegades que es pentina, tens només una banda operativa.
Llavors només jugues per una banda, s'ha de defensar per una banda. El que està defensant a Sigankov ni està pensant en Sigankov, perquè sap, bueno, li passaran, li faré una mica així de mago, l'espantaré, se fotrà un susto de Halloween i a tomar pel cul, i han perdut la pilota. Tio, posa l'Hugo Rincón i posa a Brian Hill de primeres. Si no t'ha funcionat, no et va funcionar ni contra Constancia el Sigankov, que està a tercera ref. Que al final de la primera part, el Sigankov ha xutat una falta que era claríssima d'esquerrà. Mira que jo era esquerrà i aquestes faltes m'encantaven de xutar. Ben fluixa. Li poses, li fan el primer pla a la cara a Sigankov, una cara d'espantat. No està confiat. Després ha fet un centre de no sé què, molt fluix també. Els corners, tots els que centra Sigankov, o tots els centres aquests de faltes laterals, tots malament, no té confiança. No està. No està, doncs treu-el. O que no xuti les faltes, almenys, tio. O que tiri cap a dins Sigankov, que és el que sap fer bé. Comença per lo fàcil i posa Hugo Rincón que desdobli, perquè Arnau no desdobla. Defensivament no està malament, Arnau. Avui no m'ha semblat que estigués malament. Però, macho, està jugant contra el Getafe, tio. Que no juguen a res, que l'has de dominar tu, que l'has d'enfonsar, que ja els agrada inclús que els enfonsis. Sí, els enfonsaràs i te diran, perfecte, enfonsats. De fet, és com es senten més còmodes. Joder, macho. Sí. És que no sabem ni jugar a lo que vol el rival, que ha hagut d'agafar el Getafe la pilota i jugar a ells, que les ocasions les hem creat al contraatac nosaltres contra el Getafe. És que jo no ho entenc, tio. No sé. Jo hi ha coses que no. Després, recuperem la pilota i coses bàsiques, tio. O sigui, jo me'n recordo que jugava a futbol que el primer que es feia és recuperar la pilota, passe de seguretat. Pues no, recuperem la pilota i el que fem és anar dalt com bojos, amb passes, amb conduccions. Gazzaniga agafa la pilota i la tira cap a dalt i en comptes de Banat tocar-la de cares quan la podia rebre, que dic, bueno, almenys l'estem rebent, no, pentinades enrere. Vols tocar de putos cares? I comencem a jugar, me cago en Déu. És que no ho entenc, tio. O sigui, és que és molt fàcil tenir la pilota i, a més, que si tu tens la pilota, i és una frase molt típica que l'he dit moltes vegades i en Pol l'agafa i m'aplaudeix, si tu tens la pilota, no la té l'altre. I no te marquen. I almenys no perds. Però és que és molt fàcil. Ara ens liem a fer conduccions, que si li van Recortito cap aquí, que si l'altre conducció cap allà... L'Unagi, que si dribbling. No t'estic dient que facis un toc i que facis triangles com si fossis el Barça de Guardiola. T'estic dient que facis 2, 3 tocs, però és que en fem 14. O 14 o 1. I quan fem un, no sabem jugar un toc. No sabem jugar 2, sabrem jugar 1. No, i això que es passen els entrenos fent rondos, Sí, rei, però si els rondos són risses amb Mitchell perquè en el vídeo surti divertit, doncs ja vols que te digui, saps? No sé. És que... Quanta feina per fer? Sense anar més lluny, que Gazzaniga agafi la... Els 20 primers minuts que tu has dit que hem estat fatal, que t'estan fent un rondo, tota la raó. T'acostava un món recuperar la pilota, l'agafa pilota Gazzaniga i li tira... Pilota amunt. Però pilota amunt a lluitar físicament contra el Getafe i no és que li tiris a Banat, no, és que li tiris a Sigankov. A Sigankov, sí. Però, veieu, que no té lògica? És com dir, no, és que tinc un Ford Fiesta, vaig a fer una carrera contra un Ferrari, però veus que no guanyaràs. Però no veus que no guanyaràs. No ho veus. Sí, hi ha moltes coses que no hi ha per on agafar-les, sincerament. Déu, no sé si s'entraran d'això, que ho dubtem, és que no sé. No sé. Hi ha coses molt rares, molt estranyes, que dubto que algú ho entengui, sincerament. Bueno, perdó per la xapa, Tu vols dir alguna cosa? Perquè si no passem a ombres. No, ja ho he dit jo. Dic que per molta cosa del que has dit és la que jo dic que no sé si és que estudiem els rivals o anem allà a jugar al partit i aviam què passa, saps? Perquè és que això era de manual, que el Getafe és intensitat, que vam dir que l'havíem d'igualar i inclús superar-la i... Bueno, complicat, però és que no... si a nivell actitud no has estat en tota la temporada bé, igualar un Getafe que la màxima virtut que té és l'actitud. Però avui era com un dia per dir, pam, saps? Fotre un cop sobre la taula i dir, pues, actitud, pues aquí estem. I no ha sigut així. El dia de la Copa també podia haver sigut tampoc 1-0, però bueno, ja està passat. I després el que hem dit, és que les pilotes parades ho vam dir, és que és el punt més fort del Getafe, vull dir, no crearan una jugada de com podem fer nosaltres i acabaran amb gol. Ells són pilota parada, corners, un marrullo per aquí que et pidin un penalti, vull dir, no són creatius. No sé que Luis Milla s'inventi alguna cosa i avui està molt bé, però... Luis Milla. Sí, però no... Ells per si no seran capaços de crear-te una jugada de 25 tocs des del seu camp que acabin gol. No. I te dic una cosa, això que dius de les pilotes parades, hem tingut encara prou sort que n'han penjat moltes malament, també. De que n'han penjat moltes malament
i de que l'àrbit, jo crec que ens ha vingut una mica més a favor que en contra, l'àrbit. Depèn de quines jugades. Hi ha una falta, per exemple, que fa Brian Hill, que li piten falta en ell i és contra ell. Sí. Jugades aïlladetes. Però faltetes d'aquestes de que no ens deixaven sortir i una patadeta i ja es falta i les faltetes aquestes te les pitava. Sí que és veritat que m'han faltat targetes, això sí que t'ho dic. A mi m'han faltat targetes també i hi havia Però l'àrbit que... era un... Ens anava bé l'estil d'arbitratge de l'àrbit a nosaltres. No hem sabut ni aprofitar ni això, tio. Per un dia que l'àrbit ens va una mica a favor. No, i una després... mica! Bueno, el que hem dit, que són molt pardillos regalant faltes que són, jo crec que fins i tot innecessàries, Sí. que faltes laterals, sobretot, que, bueno, per exemple, la falta que fa el primer gol seu, que la fa un Nagy, el jugador està d'esquenes. Sí. Està mirant a la banda, vull dir, per què fas falta allà i vas a robar la pilota? Da igual, queda't davant, aguanta, que no et pugui treure al centre i ja està. I la segona és la mateixa per l'altra banda. I la segona, sí, bueno, no sé què passa, que després o donen, és Un córner despeje, que donen, un despeje, sí. l'agafa un i... Bueno, jo ja ho vaig dir que vaig fitxar Borja Mayoral i he acabat marcant. Sí. Ja ho vaig dir que us agafava, em sap molt de greu. I ja està, i això crec que ve, el de fer aquestes faltes necessàries ve de... que crec que no som gens competitius, no sabem competir els partits, no... Saps? Saber competir els partits és saber quan s'ha de fer falta, saber quan no sabem, o sigui, i això, vull dir, quan s'ha de fer falta per parar contres no les fem, No. i quan no l'hem de fer, les fem. Saber tapar el primer pal, per exemple, el gol de l'Oviedo de l'altre dia que ens marquen de córner, avui mateix saber tapar bueno, no sé ben bé, remata sol al mig, vull dir, tapar l'àrea, és que no sé, és bàsic en un centre. El primer i el segon pal també, perquè el tercer gol que ens fa l'Oviedo... I el segon gol I el d'avui segon també gol d'avui és el també. segon pal, vull dir, et fan una centrada que es passeja per tota l'àrea petita, no surt el porter, tens 3 jugadors teus que se la queden mirant I ningú Hugo fica a la Rincón cama. se l'ha menjat amb I Hugo patates. Rincón se la menja amb patates, que acabava d'entrar Hugo Rincón. Sí. I, tio, i també, a part de que no sabem competir els partits, és que som molt tous, i això portem des de principi de temporada i fins i tot des del febrer passat, que ja estàvem malament. Som molt tous defensivament, però una cosa exagerada, i no m'estranya que siguem l'equip més golejat de la Lliga, és que no m'estranya. I ja acabant amb el tema, i ara no em posaré a debatre si Mitchell out o Mitchell es queda tal, perquè si vols ho deixem pel final. No, ho deixem per la prèvia, si vols, de l'Alavés, que serà com l'últim partit abans del Parón i l'últim partit d'aquests 3 partits. Per això t'he dit, ho deixem per allà, perquè també ara estic una mica rotllo calentorro i... Però està bé que estiguis calent. Sí, ja ho sé, S'han però... de les coses en calent, també. Sí, ja ho sé, però o sigui, ara mateix... Sí. Jo no anava a dir que pujaria sobre aquest tema. Vull dir, anava a dir que... No, però em refereixo que com arregles això, aquest set ous? No. És que per perquè això... no et pots posar a esmorzar plaques de ferro. Saps el que te vull dir? O dopar-te. O sigui, vaig a dir una cosa que hi ha molta gent que fa temps que la diu i a tu segurament no t'agradi, però l'única opció que veig és un canvi a la porteria. I t'explico el per què. No per desmèrits de Gazzaniga, però sí que és cert que la figura del porter és una mica el que ho veu tot en defensa, el que pot guiar una mica de defensa i pot fer... És el que grida, el que fot una mica de crits, el que pot fer... pot fotre una mica més d'intensitat d'alguna manera. Que Gazzaniga no dubto que ho faci, però no està donant resultat. I no és perquè Gazzaniga s'hagi de seure, però és que és l'únic canvi que veig que pugui canviar alguna cosa. I al final hi ha molts equips que ho han fet, saps? Quan les coses anaven bé, es fa un canvi a la porteria. Després pot funcionar o no, però almenys ho proves. I a mi m'agrada molt Gazzaniga i ara està molt bé. Vull dir, avui també ha salvat una que ha trobat fins i tot el travesser que s'ha enverinat i és que a part d'això no ha tingut massa jo salvar les distàncies he sigut defensa i jugar amb un altre porter amb el que no estic acostumat me provoca més desconfiança que confiança i a mi si jugo un porter o l'altre per molt que m'agridis no te ficaré més intensitat o menys. Sí, però a l'hora d'ordenar de la defensa, de motivar... Tu creus que Gazzaniga o Livakovic no sé. Tu creus que Gazzaniga o Livakovic tenen dots tàctiques per ordenar alguna cosa? No, però és per mirar de canviar alguna cosa, perquè és que més canvis no pots fer, vull dir, i està clar que el dia del pròxim partit contra l'Alavés algú has de canviar, perquè les coses no funcionen. Però a la porteria no crec que sigui el problema. No, però... Però tornant a la comparació, si fas un Ferrari contra un Ford Fiesta, és com si me dius que al Ford Fiesta li canvia el capó. No, però és l'únic... O li canvies de color, o sigui, correrà el mateix, per molt que li canvies el color. És l'únic canvi que...
No, ja t'he dit jo. que No, pots fer I que no sigui Mitchell, que perquè no el vols dir ara, perquè el canvi que s'ha fet Mitchell, punt. Ja està, mira, ja ho he dit. Això ho anava a dir jo. O sigui, després dic, si el dia de l'Albes no es guanya o no es treu cap punt o segueix la cosa igual, no es veu a nivell s'hauria de fer un d'esto. pensament, perquè a més també el Paron allà mig, llavors crec que seria el moment de... Però és que portes 12 jornades ja, el dia de Bueno, l'Albes. portes 12 jornades, abans de l'estadística, no sé si és des del febrer passat o així, portes com un 20 de 90 de punts o alguna cosa així. Bueno, és que ara mateix portes un 7 de 33. Ai, 7 de... Només aquesta jornada, només aquesta lliga? Clar, portes un 7 de 33. Sí. És dur, 7 de 33. I si comptes lo de la recta final, bueno, temporada passada, crec que eren uns 20 de 90 i alguna cosa. Sí, perquè no es guanya des del dia del Valladolid. 20 de 90 o 20 de 90 i pocs, alguna cosa així. Alguna cosa així era. Vull dir, és una el que passa estadística és molt dura. I, òbviament, saps què passa? Que te diran que els primers partits no els compten perquè no tenien el jugador, perquè la pretemporada no sé m'ho què, dona igual, no sé pues, quantos. pressiona tu si ets tu l'entrenador, No, que te'ls portin abans. no, que baixarem a segona i anirem a la lliga i dir, no, aquests partits no me'ls comptis, que aquests punts no valen. Saps? Bueno, sí, així funcionem. Si pensem les nostres pròpies càbales i els nostres propis discursitos, perquè ara no estem escoltant la roda de premsa i no sé què... No, això un altre. O sigui, que anava a acabar amb aquest tema de Mitchell, què anava a dir? Sí, ara se m'ha anat. Lo de roda de premsa. No, anava a dir, òbviament, perquè és Mitchell i aquí és un entrenador que t'ha portat un altre cop a primera i t'ha portat a la Champions, però arriba a ser un altre i està fora des de la jornada 3. Ah, sí. O 4. Sí. I ara, comentant això de roda de premsa, ha sortit Arnau després del partit dient no, si defensivamente hemos estado muy bien. Bueno, és que no hem estat malament. A nivell joc, a nivell bloc... Defensivamente, A nivell bloc... Perquè després de les pilotes parades som tous. Claro, aquí em refereixo jo. Bueno, jo tinc aquí llums i ombres. És que avui, si vols, no fem llums i ombres, perquè total ja és que... Ja ho hem dit. És que llums i ombres. Te diré les mateixes de sempre. Unagi, que bueno, que l'he apuntat al principi i després l'he estat per borrar. Massa. Fica les teves, si vols, que si no, així sona i comentem jugadors. Ja em sap greu, però és que avui anem calents i s'ha de fer així, Per si algú es salva o per si algú es sale a tret. Llums i ombres. O si jugaron bien o jugaron mal, jugador, la puta madre. Ara ja... Hòstia, és que se sent com el cul, això. Ara ja m'he desafogat una mica, saps? Pots ficar-te-la tu també i acabem de... Però es sentirà una mica malament, Bueno, malament no, però raro, saps? Me mereixen els ulls que van i venen. Sí, ja t'ho he dit. Aquesta es veu bé, No, sí, serà 2 segons per fer el gilipolles i ja està. Feliz Halloween. I a més fa molta calor. Bueno, llums i ombres. Sí, no sé si estic més guapo amb la màscara o sense, Jo t'ho dic, vols que et sigui clar? Sense. Guapo que ets. Petit. A més s'ha tallat el cabell avui en Pol, Sí, perquè ahir vam anar a les fires i no el portaves així. He anat al matí, he anat allà... Tenia festa al nano, saps, avui. El perruquer... Hi ha gent que viu bé la vida i després hi ha en Pol, saps? El perruquer dels futbolistes, tu. Bueno, aviam, llums i ombres. Jo havia apuntat Unagi com a llum al principi, però després em sembla que... Vol fer massa ell sol, avui massa. I a zones que no toquen, que si tirar un canyo, que si regatejar 1, 2, 3, 4... Sí, ho vol fer com molt maco tot i no fa falta. Sí. No fa falta. I saps què passa? No fa falta, i més ara. Corre amb la pilota, en plan, tu portant la pilota, és més divertit que córrer sense la pilota, perquè portes una pilota als peus, però cansa igual, Sí. I estava rebentat. Saps? S'ha de córrer de manera intel·ligent, no de conduir per conduir, vinga, corre, corre. També des de que l'han posat a la banda... Sí, no ha funcionat. No. És Unagi per jugar al mig i... Bueno, i a més, ja està, però també t'he dit una cosa, s'ha notat molt quan Unagi ha pillat el bajón, el Girona ha pillat el bajón. Sí. Saps? Llavors, també crec que els gols ens foten uns baixons, tio, ens fan com una depressió, tio. Bueno, a vegades sí, però avui... Bueno, perquè has tret 2 puntes, perquè ha quedat res i perquè ells s'han tirat enrere, però bueno. I després jo tinc... Les altres 2 llums que tenia apuntades eren Blin i Víctor Reis. A mi m'han agradat, en pilota i sense. Víctor Reis va començar molt malament i no està anant malament. O sigui, Víctor Reis, o sigui, aneu a dir, Víctor Reis ara mateix és el millor central que tenim. El millor defensa, tenia a dir, inclosos laterals. Sí, falta ja quan torni a Francesc torna, perquè estava a molt bon nivell, però per mi ara mateix que la parella hauria de ser... Bueno, és que... Clar.
Blin també està bé, saps? Bueno, ha acabat malament Blin, perquè ha tingut una acció al final Sí, que sí. en plan tal, però bueno, és una acció Ha concreta. tingut una acció igual que la del penalti allà al camp del Celta, saps? Idèntica. Sí. Que d'aquestes avui ens n'han pitat 2 o 3 també. Que el jugador es posa davant i tu vas a xutar i es posa davant i el acabes xutant en ell. I, bueno, Bueno, perquè te sobes, se te fa de nit. Sí. Però Torres i Blin, a mi, a nivell defensiu, com a dos centrals, no m'ha semblat que m'estan malament. El que passa és que les jugades després que te fan gol, el primer gol és cagada de Witzel i el segon gol és cagada de Rincón. A nivell, sense tenir en compte les pilotes aturades, no m'ha semblat que estiguessin malament. Inclús Arnau m'ha semblat que no estan malament a nivell defensiu. I per l'altra banda, Àlex Moreno, a nivell defensiu, tampoc. Ara, ombra, tinc Àlex Moreno amb la piloteta. Sí, sí. Porta 2 partits l'Àlex Moreno. Porta uns partits que... L'únic que, clar, què fas? El canvies? No, perquè no tenim substitut. No, però a nivell de decisions, a nivell d'execució de les coses. No està gens bé. Fa passes que no van no troben a ningú, saps? No està fi i jo crec que potser és inclús pel seu estat anímic, deu estar nerviós, deu tenir aquesta ànsia de treure els resultats, fer les coses bé, no? Perquè físicament no crec que estigui tocant ni res. Però no li hauria de poder en un jugador com ell. No, però jo crec que el run-run aquest al vestidor, hòstia, anem últims... Si avui no traiem res, ara mateix depèn dels resultats del que passi a la jornada. Estem a 2 partits ja de sortir del descens, saps? Depèn de... Sí, perquè tenen 9 punts. Si guanya algun d'aquests, ja, o els 2, estarem a 2 punts de sortir del descens. A veure com va la jornada, però pot ser una jornada força tràgica. Força tràgica perquè és Halloween, saps, també? Com lligo les coses? Sí, sí. Increïble. I després, i l'última ombra, que ja l'hem parlat, és Sigankov. Per mi l'ombra, sí. Claríssima Sigankov, és que ja ho hem dit, no està. I per mi, perdó, L'altre dia no va estar jugant al mig, a Copa sí va marcar un gol, perquè mira, un tercer RFF i què us que digui, però tampoc va estar massa bé. I avui estava a la banda i... Vull dir, en plan, i mira que jo, en plan, a les prèvies, quan traiem la pissarra te'l poso, de titular, però realment, per sort, no sóc jo el que haig de fer les alineacions i això ho hauria de veure també Mitchell, no? Sigankov entra, clar, al camp juguen 11. Si Sigankov entra, ha de sortir algú. I el que està sortint ha sigut Porto, perquè avui no ha sortit ni de suplent. No ha jugat ni un minut Porto, m'ha sorprès, Sobretot els últims partits que havia jugat Porto, que sempre jo... Ha estat bé, Bueno, però sempre ha sigut d'una opinió de Porto de molt bé Porto a nivell actitud, però a nivell peus se'ns queda curt, inclús a nivell peus no havia estat malament. I s'ha posat a Sigankov, que entenc que se l'ha de posar quan està bé, progressivament, com s'ha fet, però, tio... Es posa Sigankov perquè en teoria havies de tenir una mica més de control de partit, no? Jo crec que en pilota, sobretot, l'únic que després no l'has tingut. Però clar, Sigankov et pot tenir molt més control de partit en pilota que, per exemple, Brian Hill o Porto mateix. Saps? L'únic que és que no està. Que es deixi de disfressar-se tant d'això, de Star Wars. De Star Wars i les espases làser, perquè, joder, deu passar les nits veient la sèrie i després no rinde, saps? Ara que va parir... En fi, dissabte partit contra l'Aves, seguim últims. Seguirem últims. Sí, clar que seguirem últims. Però m'agradaria comentar també a nivell resultats, a nivell classificatori i tal, però sempre ens pilla partits que o juguem divendres o juguem dissabte a les 2. La setmana que ve tornem a jugar dissabte a les 2. Llavors no ha jugat cap equip o quasi cap equip contra els que estem lluitant per sortir del descens. Llavors no podem comentar tampoc massa el temari. Ja està. Diumenge Montilivi Animal Beneu, sisplau. Diumenge no. La gent que vagi. Dissabte. Un diumenge. El dia 8? El dia 8? El B, dic, collons, juguen aquest diumenge. Bueno. Aneu, que les entrades són gratis al final, que havíem ficat... Que, sí? Sí, et feien cobrar... No, però, o sigui, et cobraven com els gastos d'enviar, o sigui, al final són gratis, les vas a buscar abans de taquilla i ja està, els socis. Bueno, coses que passen. Sí, què passa? Equip de segona i també, altres coses. El cap de setmana que ve, Girona a l'Aves, això sí, no? És dissabte el dia 8, no? Sí, dissabte 8 a les 2. Estarem al camp, Això sí que podem anunciar, no? Serem tribuneros per primera vegada. No t'avancis. Serem tribuneros per primera vegada. No t'avancis. Molt tribuneros. Ja estàs fent spoilers, tio. Bueno, jo estic dient que la gent estigui atenta perquè és una cosa xula, tio. Atenta. Allà si podem anar un rato abans, així... Bueno, escolta'm... No sé, hi haurà arròs, no? O fideuà per allà fora. Escolta'm una... Per allà fora no sé. Joder, calla, tio, la mare que em va. Per primera... Bueno, això com a cosa... Pels que estiguin
Quan portem de vídeo? 35 minutazos. Va, Pels que estiguin fins al final, no desballarem res. no desballarem res. Però el dissabte anirem a Montilivi bé. Com 2, senyors. Molt Com bé. 2, teniu nervis. Arribarem molt bé al camp. Molt bé. Sentats. Sentats? Sí. Sentats. Bueno, estigueu atents, No, no, no faltaria que arribi dret. Què vols que vagi corrent o què? Normalment arribo dret. I algun dia tu i jo hem arribat corrent. No, sí, també és veritat. Perquè havíem guanyat premis abans. Va. Correcte. El dissabte arribarem sentats i fins aquí direm. Bueno, i que participeu al sorteig, que estem sortejant 2 entrades per dissabte, també. Correcte. Ah, que queden pocs dies. I veig que la gent s'ha calmat molt amb el sorteig. Bueno, ja no participa gaire gent. Home, passeu-li tothom, com que participi tothom. No, Pares, perquè són mares, intel·ligents. tiets, tietes, No, perquè- moltes comptes. Ja, està. però si animen a la gent a participar, tenen menys possibilitats de guanyar. Bueno, doncs si tu participes en 25 comptes... Doncs Sí, tens separar també 25 comptes d'Instagram ara per participar en un sorteig de 2 entrades. Collons, participa la teva mare, el germà, la germana, el pare, el tiet, la tieta, un cosí, una cosina, la parella, no sé qui... Ja està. Tens moltes possibilitats, tio. Participen tots, no? Tots. I cada un fica 25 comentaris. No. Bueno, sí. Podeu ficar els comentaris que vulgueu, això no està prohibit. Això da igual. Hi ha gent que en fica 30. Sí, no, i ho fan bé, ho fan bé. Bueno, gent, fins aquí el postpartit del... del Getafe Girona. Sí, han fet por avui, sí. fet por. La mare... Ens veiem el... Espero que cap jugador es disfressi avui de Halloween, perquè ja me joderia. Ja s'han disfressat ells al camp. Ens veiem el divendres a la prèvia, si no passa res. I estigueu atents a xarxes, que el dissabte allà a Montilivi pot estar xulo. Feu bondat, nois i noies. Adéu-siau.